Benedicció. Escrit pels meus 3 nebots nets, Sofia, Marc i Anna. Dos angelets s'escaparen del cel. Volien venir a jugar amb els nens d'aquest planeta. D'entre tots, a la Sofia varen triar i a l'aterrar varen perdre ses aletes. Els querubins corrents els baixaren a buscar. Els esperava una bona reprimenda. Més al trobar que eren tan estimats, deixaren que es quedessin amb sa volguda germaneta. Els seus ulls arreplegaren un trosset de cel. Rajolins de sol són ses cavalleres. Les seves carones semblen poemes d'amor i el seu somriure una benedicció que han portat de Déu aquí a la terra.